A moltes pel·lícules de superherois i superheroïnes veiem que per començar a volar o a balancejar-se des dels edificis no es deixen caure cap a baix, sinó que més aviat salten cap amunt, com si volguéssim submergir-se en una piscina. En algun moment potser les equacions passen amb massa velocitat. Recorda que pots aturar el vídeo per analitzar-les. Realment, quan salten des d'un edifici, comencen a caure des de més amunt que des de l'edifici. Sort que tenen superpoders, si no la patacada seria mortal. Si una superheroïna salta des d'un edifici de 112 metres amb una velocitat inicial de 15,74 metres segon, a quina alçada màxima arribarà si suposem un salt completament vertical? Per cert, es nota que és una superheroïna, perquè les velocitats habituals de les persones sense superpoders són d'uns 2 o 3 metres per segon. Salta uns 7 cops més que nosaltres. L'alçada màxima s'assolirà quan la seva velocitat vertical sigui de 0 metres segons, és a dir, quan no pugi ni baixi, i durant tot el recorregut patirà l'acceleració o, en aquest cas, la desacceleració de la gravetat. Amb l'equació de l'acceleració podem trobar el temps que triga la superheroïna a assolir l'alçada màxima. 1,6 segons. Substituïm a l'equació de la posició totes les dades de què disposem i obtenim que la superheroïna arriba a una alçada màxima de gairebé 125 metres sobre el terra abans de començar a caure. Sense necessitat de tenir superpoders. Hi ha un esport en què les persones salten amunt per després caure de manera controlada i, preferentment, elegant. Es tracta de salts en piscina. Una de les proves d'aquests salts és el salt de trampolí de 3 metres. A quina alçada màxima arribarà una saltadora que gràcies al trampolí surt a una velocitat amunt de 5 metres per segon? Sabem que el trampolí es troba a 3 metres de la piscina. Atureu el vídeo i calculeu l'alçada màxima. La saltadora arriba a uns 4,2 metres d'alçada. Parlant de tot això, quines ganes d'anar a capbussar-me! Tantes i tantes preguntes i tanta ciència per respondre-les.